Moltíssimes gràcies a vosaltres, Francesc. Per a mi és un honor participar en unes jornades de l'Institut Ramon Llull, perquè la tasca que feu en la projecció de la cultura catalana en el món és absolutament impagable, com ha destacat la nostra rectora. Per tant, per això i per retrobar tantes persones que conec i admire entre el professorat de la xarxa Llull, per formar part d'una celebració que es fa a casa nostra i que se centra en aquesta conferència inaugural en l'intel·lectual valencià de major projecció de la nostra literatura, és per a mi un plaer enorme el de poder estar aquí avui amb vosaltres. Vull sumar-me a la benvinguda que ha fet la nostra rectora i sumar-me també al lament per no poder rebre-vos a casa nostra de manera presencial, perquè hauríeu descobert com València és una ciutat acollidora, com la nostra universitat és una universitat que integra i com la nostra ciutat és una ciutat on fa bo de viure. Però us emplacem a reprendre aquesta presencialitat en una edició futura, perquè ens alegrarem tots de retrobar-nos i de compartir l'espai i el coneixement en unes circumstàncies més favorables. També vull felicitar-vos, com he dit abans, per haver triat la figura de Joan Fuster. De Joan Fuster, com molt bé has dit tu, Francesc, que és una figura inabastable i inacabable. Però sobretot jo diria que és una figura excepcional, i ho dic en el sentit més estricte de la paraula, perquè Fuster és una d'aquelles persones que ens demostra que la sort, que l'atzar, també són una de les forces que contribueixen a construir la història i a fixar la història. Perquè res no explicaria, en un context com el de la postguerra immediata, en l'etapa més rabiosa del franquisme, que un jove de família carlina en un poble agrícola de la Ribera del Júquer es convertís de manera autodidacta en un dels més importants intel·lectuals de la literatura catalana del segle XX. I és en aquest sentit que parlem d'un intel·lectual extraordinari, d'una figura extraordinària. Per a facilitar el seguiment de la conferència, compartiré en pantalla un PowerPoint en el qual tinc sobretot els exemples dels aforismes i així serà, crec que, més senzill de seguir. Vaig a compartir el Power. Bé, em sap greu, però no m'obre el PowerPoint. No em deixa, havia fet una prova i funcionava perfectament, però no me l'obre, de manera que serà una mica més pesat, però aniré contant-vos els exemples o llegint-vos els exemples sempre que siga possible. Bé, la producció aforística de Joan Fuster, que és l'espai de l'obra de l'autor que he triat per a centrar la meva conferència, a banda dels aforismes que es troben escampats en diverses revistes, va quedar recollida en els llibres Judicis Finals, publicat l'any 1960, Consells, Proverbis i Insolències del 68, que incloïa al seu torn Judicis Finals, un apartat del llibre Sagitari de l'any 85 i, pòstumament, Pérez Moragón va trobar en l'arxiu Fuster un quadern inèdit d'aforismes que es va publicar amb el títol Bestiari, Quaderns de Zoologia, i que és una autèntica delícia. Posteriorment, han quedat recollits tots, absolutament tots els aforismes de Fuster, en el primer volum de l'obra completa que està ara en curs d'edició, en una coedició entre 62 i la Universitat de València. En l'any 92, molt poc abans de morir, Fuster va fer una llarga entrevista que va quedar inacabada amb Toni Mollà, i en aquella entrevista
l'autor confessava sentir-se molt identificat, reconèixer-se encara en els aforismes breus, en els assaigs curts, molt més que en altres obres com Nosaltres, els valencians. Clar, això s'ha de posar en un context, perquè l'any 92 en feia 30 que s'havia publicat Nosaltres, els valencians, i en aquell moment tot el focus mediàtic estava posat a l'hora de les entrevistes, de les ressenyes, de les notícies, en avaluar la vigència o el llegat del Fuster més polític, i passeu-me l'adjectiu polític. Segurament Fuster va témer que es fixara una imatge excessivament esbiaixada del seu perfil públic, i per això intentava compensar reivindicant aquella altra part de la seva producció que es decantava molt més cap al que considerem l'assaig deliberatiu. Però a banda d'aquest temor a esbiaixar una imatge pública en un sentit excessivament polític, jo també penso que Fuster reivindica aquesta part de la seva producció perquè és la que millor s'ajusta al seu tarannà intel·lectual. Per descomptat, és igualment indiscutible que els aforismes exerceixen una seducció sobre els consumidors innegable. De fet, hi ha persones que no han obert mai un llibre de Fuster i que són capaces de citar-te un dels seus aforismes, perquè els aforismes s'han divulgat molt més enllà dels llibres i apareixen com a eslògans. De fet, hi ha un compte de Twitter que es dedica únicament a reproduir aforismes de consells, proverbis i insolències. De manera que els aforismes han anat més enllà del llibre i han arribat a un públic que no és un públic lector de l'escriptor. Entre el lector especialitzat, entre el comentarista, entre el crític, entre l'analista de Joan Fuster, jo apostaria el que fos que els textos de Fuster més reproduïts a l'hora de parlar de la seva obra són precisament els aforismes. Per què? Doncs perquè és difícil resistir-se a l'encís d'uns textos tan rodons i que és impossible de trobar una forma millor d'expressar allò que ens diuen. I per això, una vegada i una altra, el comentarista de l'obra de Fuster cau en la tentació de citar el propi autor per a expressar allò que vol transmetre. Igualment és innegable que dins del conjunt de l'obra de l'autor, deixant de banda la poesia, dins de l'assaig fusterià, els aforismes constitueixen una escriptura particular i constitueixen una escriptura particular en diferents sentits. En primer lloc, són el que jo denomine una escriptura en els marges. Per què una escriptura en els marges? En primer lloc, per la seva gènesi. Crec que cap escriptor s'asseu al davant d'una pantalla en blanc o d'un full en blanc i diu ara escriure uns aforismes, com diu ara escriure una novel·la o ara escriure un article. L'aforisme naix sempre a partir d'una altra cosa. El mateix Fuster, en la presentació de Consells, Proverbis i Insolències, els presenta com a notes marginals a d'altres escrits més extensos, de manera que els atorga un origen subaltern. Naixen a partir d'un altre escrit. Però igualment serà molt fàcil demostrar que també poden nàixer com una anotació en el marge d'un text llegit. El diàleg dels aforismes de Fuster amb les lectures de Fuster és realment vertebradora. És a dir, hi ha una línia que ens podia portar a explicar tots els aforismes de Fuster a partir de les lectures de Fuster. I en la segona part de la conferència entraré més en aquesta qüestió. Per tant, una gènesi en dependència amb l'escriptura de l'autor, amb la lectura de l'autor. Si això es fa especials, si això els fa marginals, en un sentit purament topogràfic de la paraula, no en un sentit valoratiu, també hem de pensar que per a Fuster, que va ser un escriptor professional, amb una professionalització molt precària,
però Fuster, fins que ja en l'última etapa va entrar en la universitat, va ser un senyor que va viure de la literatura, va viure dels articles de premsa i dels encàrrecs editorials. Ell es considerava un jornaler de la ploma, i això representava que una gran part de la seva escriptura l'havia de fer per obligació professional, l'havia de fer pro pane lucrando, que en deia ell amb la ironia que característica. Doncs, en aquest sentit, dins del que és l'esfera de l'activitat professional de l'escriptor, l'aforisme representa també una particularitat, perquè és un espai de llibertat i de diversió. Per què? Doncs perquè, en principi, no es concep o no es desenvolupa amb una voluntat d'amortització a curt termini. Tot i que finalment acabarà publicant-los i acabarà, per tant, traient-los un rendiment, la seva concepció, el seu desenvolupament, no va lligat estrictament a l'article que s'ha de lliurar, al llibre que s'ha d'acabar. I és per això que ell mateix confessa aquesta qualitat d'espai de llibertat que tenen per a ell els aforismes. Diu, la petita fantasia verbal de l'aforisme m'ha seduït sempre enmig del treball adust de cada dia i no he sabut resistir-m'hi. Al capdavall no és sinó un vici innocent. També és particular l'escriptura aforística perquè, vista dins del conjunt de l'obra fusteriana, es caracteritza per la brevetat i per la sentenciositat. Això vol dir que estem al davant d'uns textos que no són ni resumibles ni parafrasejables, tenen una entitat compacta, marmòria, impossible de trastocar si no volem carregar-nos el text. Que es caracteritzen per un estil condensat i incisiu i que exigeixen una notable elaboració formal i retòrica. Sobre això tornarem. Però sobretot, si ens els estem mirant com a mostres de l'assaig fusterià, el que més sorprèn és que estem al davant de textos que operen sense progressió argumentativa. És a dir, que silencien, oculten els raonaments que sostenen les idees proposades i que facilitarien la persuasió del lector. Ell mateix n'és conscient i ho adverteix. Són enunciats taxatius, diu, que forcen a dir les coses amb rapidesa expeditiva o que són reflexions sense premisses ni corol·laris que ajuden a demostrar-les o a justificar-les. D'altra banda, pel que fa encara a la forma de l'aforisme, a pesar de la impressió que en puguem tenir com a lectors, l'aforisme no naix instantàniament en un brillant accés d'inspiració, sinó que comporta un treball d'elaboració retòrica i formal molt, molt minuciós. Ell ho confessa en la introducció a poques paraules. Diu, elaborar un aforisme sol ser una operació lenta, costosa en rectificacions, perplexa en ratificacions, responsable dels matisos d'una o altra paraula. I això, aquesta elaboració retòrica i formal, no té únicament una finalitat estètica, que la té, sinó també respon a una convicció que és la del llenguatge, l'escriptura, com a funció modeladora del pensament. Per això, un dels seus aforismes diu «Contra Boileau, abans de pensar, aprèn a escriure». És a dir, Fuster, contra el que prescriu la poètica clàssica, com la de Boileau, diu que no, que és l'escriptura, és el llenguatge, el domini del llenguatge, el que ens permet controlar i modelar el pensament. Per tant, l'aforisme és un espai de control i de modelat del pensament molt, molt potent. L'aforisme, ja hem dit, que té un caràcter sentenciós. Això vol dir que adopta la forma de la sentència amb tota la càrrega associada que té el llenguatge sentenciós. Però, per una altra banda, es desmarca de la sentència a nivell de contingut i d'intenció, amb la qual cosa es crea una incoherència entre forma i fons i intenció
que resulta molt productiva a nivell de construcció del sentit, perquè el lector es veu obligat a resoldre l'aparent contradicció que hi ha entre la forma de la sentència i el contingut amb què l'omple un autor com Joan Fuster. La sentència té la pretensió d'enunciar una veritat general i es carrega del poder de representar una veritat indiscutible i indiscutida, mentre que l'aforisme d'autor té una contundència formal que només és aparent, perquè lluny del monologisme de la sentència participa d'un marcat dialogisme. Per què? Doncs perquè exigeix una interpretació que posa en joc competències i coneixements complexos, perquè desafia els prejudicis del lector i obliga a interrogar-se sobre les pròpies conviccions. I per això confronta el saber implícit, la ideologia dominant, allò consensuat, ho confronta amb la reformulació d'aquest mateix saber que li proposa, amb la qual cosa el que fa és buscar la provocació del lector i empènyer-lo a la reflexió. Per tant, l'objectiu de l'aforisme d'autor es troba als antípodes de l'objectiu o de la funció de la sentència. A pesar del caràcter d'asserció categòrica que té l'aforisme, el pacte de lectura que ens proposa Fuster és d'incloure l'aforisme dins del gènere de l'assaig. De fet, en una entrada del diari del 1956 escrivia una reflexió que a mi em sembla extraordinària. Deia: l'assaig perfecte seria aquell que constés d'una sola paraula, de la paraula assaig només, per exemple. Amb la qual cosa la brevetat, la contenció, no és un impediment, en l'opinió de Fuster, per a situar textos molt breus i molt lapidaris, com els aforismes, dins del gènere de l'assaig. Però és més important encara, té molta més substància a l'hora de fer aquesta adscripció de gènere de l'aforisme dins del territori de l'assaig, el pròleg al volum quart de l'obra completa en la primera edició de les obres completes que es van fer encara en vida de l'autor i que sempre porten un pròleg del mateix Fuster. Allà es planteja què és la seva obra i, deixant de banda la poesia, diu: excepte uns pocs versots més o menys infames, tot el que jo he escrit fins ara no són sinó això, assaig. I detalla la varietat de formats textuals en què s'ha concretat aquell assaig i diu que va des de l'aforisme fins al llibre articulat, que en funció de les necessitats professionals de publicació han pres una forma o una altra, però que acaba concloent: tot ve a ser una mateixa cosa. L'actitud intel·lectual implícita és constant i deliberada. Per tant, Fuster deixa en un segon terme la varietat formal, la varietat textual, per a caracteritzar l'assaig per una actitud intel·lectual que és constant i és deliberada, i que és la que unificaria tota la seva producció, amb l'excepció de la poesia, com a assaig. A l'hora de descodificar el pacte de lectura que ens proposa Fuster, i que és important en un gènere com l'assaig, per tal de saber des de quina perspectiva cal acarar-ne la interpretació, també és important els noms que Fuster posa a l'aforisme, com ens els presenta, amb quines etiquetes ens els presenta. El recull més important dels aforismes, ja ho hem dit abans, és Consells, Proverbis i Insolències. Un títol que es presenta com una sèrie de tres etiquetes, les dues primeres de les quals, Consells i Proverbis, remeten a la tradició bíblica dels llibres de saviesa i tenen una càrrega d'autoritat, de saviesa compartida per la col·lectivitat, de veritat d'experiència,
i una intenció pragmàtica. El Consell té la intenció d'erigir-se en regla de conducta. Però aquesta sèrie lògica de consells i proverbis es veu trencada amb la introducció d'insolències com a tercera etiqueta. La insolència equival a una provocació, perquè a diferència dels consells i dels proverbis, les insolències són escandaloses perquè no reconeixen l'autoritat. A més de... I clar, el lector que s'enfronta al llibre haurà de resoldre aquesta incoherència d'una sèrie que no casa entre els tres termes utilitzats abans d'adoptar la posició de lectura corresponent. Per si això no és prou, Fuster dedicarà alguns aforismes a comentar o a analitzar el que s'ha d'entendre per les etiquetes que defineixen els seus textos. En un primer diu el Consell és un gènere literari en decadència, no intentis cultivar-lo. Més endavant, en un altre, hi retorna, no aconsellis a ningú que no faci una cosa si no l'has feta tu abans, ni li aconsellis que en faci alguna si tu ja l'has feta, però per poc que puguis, no aconsellis mai res. Amb la qual cosa es genera una paradoxa entre el contingut d'aquests aforismes i un llibre que porta com a títol Consells. És a dir, un senyor que ens ha venut un llibre de consells ens diu que el consell és un gènere literari en decadència. Aquesta desautorització del consell com a categoria textual, posa sota sospita el tipus de proposta que se'ns fa i ens obliga a reconsiderar els partits presos i a posar en alerta la interpretació. També a la insolència li dedica un parell d'aforismes. Diu, rarament es pot formular una veritat, cert tipus de veritat, en tot cas, que no sembli una insolència. Per tant, la insolència apareix identificada com un tipus de veritat que qüestiona l'ordre moral i intel·lectual comunament admès. Però tot seguit, Fuster ho matisarà en un aforisme a continuació que diu «Pot ser per això, de vegades, hi ha qui a base d'insolència pot fer creure que diu veritats», de manera que ens advertirà sobre el perill de la insolència gratuïta i completament falsa i estèril. Encara hi ha un altre aforisme que tracta precisament sobre l'aforisme. Diu modèstia de l'autor, els aforismes, els meus com els de tothom, són sempre falsos, intrínsecament falsos, i aquest també. De manera que, arribats a aquest punt, tot plegat, totes aquestes explicacions a l'entorn de les etiquetes que defineixen els textos que estem llegint, el que demostra és que en Fuster resulta impossible reduir a una dialèctica veritat-falsetat l'exposició del pensament que se'ns presenta. Fuster somet la veritat a controvèrsia, la problematitza. I, d'aquesta manera, l'aforisme se'ns presenta com una indagació oberta. Estem ja molt lluny del caràcter sentenciós que es presentava o que es podia presentar amb una contundència formal que s'arrogava la representació de la veritat. Els aforismes són textos semànticament i formalment autònoms, però, tot i així, no acostumem a consumir-los de manera aïllada, sinó que normalment es llegim formant part d'un recull d'aforismes. El recull d'aforismes ha estat definit amb una expressió preciosa com una paraula en arxipèlag, perquè cada aforisme illa té la seva pròpia autonomia, però alhora entre les illes de l'arxipèlag, entre els aforismes, s'estableixen uns diàlegs i unes interdependències que són molt productives i que no es poden ignorar a l'hora d'interpretar cada aforisme. Per això, Fuster, que és un dels assagistes que més espai i més atenció
va dedicar a reflexionar sobre el propi gènere, sobre la pròpia escriptura. Per això tothom acaba citant Fuster quan intentem parlar de què és l'assaig. Perquè les reflexions de Fuster a l'entorn del gènere i a l'entorn de l'escriptura assagística són realment de primera magnitud. En els aforismes, precisament perquè l'estil lapidari no permet desenvolupar l'argumentació que sosté el pensament, el que farà Fuster és incloure en el conjunt un seguit d'aforismes que tenen un caràcter metadiscursiu, és a dir, que funcionen com a instruccions de lectura per a la interpretació dels altres aforismes i del conjunt dels aforismes. I molts d'aquests aforismes metadiscursius el que fan és precisar què és l'assaig i com funciona l'assaig. En primer lloc, i per assegurar la correcta lectura, Fuster definirà molt bé el seu lector. Li interessa molt, li dona una gran importància al lector, a un lector que situa com a còmplice, i retornarem, que el situa en el seu mateix nivell. I per això, al final de la presentació de consells, proverbis i insolències, diu com s'han de llegir els aforismes. No es poden llegir massa seguit perquè fatiga. Un paquet d'aforismes massa gruixut fatiga. Diu fatiga per la seva mateixa dispersió intel·lectual, per la seva obertura sincopada, pel complement de meditació que pretén demanar. L'última cosa que li diu Fuster al lector abans de deixar-lo anar als aforismes és que recorde que l'aforisme sempre li demanarà un complement de meditació, que la reflexió que si li està oferint ha de ser complementada per la reflexió del lector i, si no, no s'està llegint correctament. Si així tanca la presentació, l'últim aforisme de consells, proverbis i insolències és una mena de balanç de lectura adreçat al lector. Diu assercions i negacions discutibles, ho admeto. Potser seran útils just per això, perquè són discutibles, perquè inciten a la discussió. De manera que com a lectors hem d'avaluar si nosaltres ens hem sentit incitats a la discussió, si hem discutit, és a dir, si hem confrontat la nostra opinió amb l'opinió que ens proposava l'autor i d'ahir hem extret aquella lectura productiva que és l'única que té sentit. En la justificació de Sagitari encara és més explícit. Diu, provocar més preguntes en el lector ha estat la meua primera intenció a l'hora d'escriure. Per tant, Fuster posa èmfasi en la reflexió del lector com a instrucció de lectura, com a manera correcta de llegir. Dissenya un lector actiu i participatiu que ha de completar el sentit del text. Els aforismes poden ser abordats des de moltes perspectives. Encara en el pacte de lectura, té importància també dissenyar el pacte autobiogràfic, aquell pacte segons el qual el jo que enuncia el text es correspon, sense cap mena de dubte, amb l'escriptor que signa el text. Aquesta identificació entre veu enunciativa i autor real és una de les característiques nuclears de l'assaig. Ja va quedar així establerta per el pare del gènere, per Michel de Montaigne, per al qual el jo de l'escriptor és la matèria de l'assaig i l'única perspectiva possible de captació del món. Això Fuster també, aquesta formalització del pacte autobiogràfic, Fuster també la introdueix en alguns d'aquests aforismes que tenen càrrega metadiscursiva, que funcionen com a instruccions de lectura, per exemple, en aquell molt conegut, ja coneixeu el cèlebre aforisme grec
Joan Fuster és la mesura de totes les coses. Més enllà del narcisisme irònic, indubtable, hi ha una part de provocació i de joc indiscutible, però més enllà d'això, el que fa Fuster ací és traslladar el concepte abstracte home de la sentència de Protàgores a l'home concret i, per tant, diu, no estem en el terreny de la filosofia, sinó que estem en el terreny de l'assaig. I en el terreny de l'assaig és l'home concret qui esdevé mesura i representació del món. I el que faig és advertir-vos que l'abast i els límits de la pròpia percepció condicionaran tot allò que us presentaré. És en realitat una forma de modèstia, la d'advertir que no pretén enunciar unes regles de validesa universal en les quals no creu, això és cosa de la filosofia, sinó el que farà serà parlar des de l'única perspectiva que li és permesa, que és la d'un jo concret, amb unes circumstàncies concretes, i no pot mirar-se el món des d'un altre abast, té aquests límits, i aquesta és l'advertència que ens fa d'entrada. Igualment, en un altre dels aforismes molt coneguts, hi ha qui és advocat, o mestre, o polític, o bisbe, o poeta, o pagès, la meva professió, en canvi, és de ser Joan Fuster, torna a incidir en que la seva perspectiva del món se situa en el nivell d'aquella condició humana desproveïda de qualsevol disfressa professional. Ell no parlarà com a advocat, i ho era. Ell no parlarà com a polític, ni com a bisbe, ni com a poeta. I fixeu-vos que no ha triat etiquetes com a astronauta o futbolista, sinó n'ha triat algunes que perfectament li podíem adjudicar. I el que vol dir-nos és que no parla des d'una perspectiva professional, sinó parla des de la seva més estricta i concreta humanitat, la que li atorga el nom de Joan Fuster. El jo de l'assagista, que se'ns situa com a tema i perspectiva del seu univers i del seu discurs, el jo de l'assagista no és una entitat definida i estable, sinó que Fuster reivindica l'evolució de la veritat personal i n'assumeix les contradiccions. Ens presenta un concepte de veritat canviant en aforismes com canvies, doncs ets veritat. Ser fidel a tu mateix no implica imprescindiblement de ser fidel a les teves coses, a les teves idees, a la teva ètica, al teu concepte de tu mateix que t'has inventat. O ens presenta la contradicció com a element dinamitzador del pensament. Les meves contradiccions són les meves esperances. I ens assenyala igualment que totes les seguretats estan condemnades a la caducitat. Costa molt d'aconseguir una certesa i encara sempre és interina. Tota aquesta provisionalitat i incertesa del discurs assagístic ens porta a considerar que l'assaig per a Fuster és una indagació oberta. Per això, en l'obra completa, en el volum 4, pot escriure l'assaig no és mai sobre, sinó cap a un tema. Per això, tota aquesta renúncia programàtica a la certesa aboca a l'escepticisme com a actitud intel·lectual. Com ve recordar l'apologia que en fa Joan Fuster en el Diccionari per a ociosos, en l'entrada escepticisme, on, entre altres coses, diu els escèptics es posen al costat de la raó i per això tenen raó, o dit d'una altra manera, dubten i encerten. Si l'assaig és una indagació permanent, el dubte és una precaució i una garantia d'aquesta indagació permanent, perquè dubtar equival a seguir preguntant, mentre que la certesa representaria aturar la indagació. Dubtar és pensar el món despullant-lo de les certeses adquirides. Ara bé, com a activitat intel·lectual, exigeix capacitació i ensinistrament. Per això Fuster, en un aforisme extraordinari, diu «No dubta qui vol, sinó qui pot. Esforça't a dubtar tanmateix». Ens incita, ens
demana d'exercir el dubte, a pesar de l'esforç que representa, perquè és una forma de buscar una veritat, de buscar incansablement una veritat, que sabem que no podem arribar a conèixer, però que no podem deixar de buscar, perquè és l'única manera de trencar amb la interpretació complaguda de les coses. I la modalitat d'enunciació pròpia de l'escèptic, la que és capaç de respondre a les exigències del dubte i de la paradoxa, és clarament la ironia. La ironia és una forma de pensament irreductible a les temptacions doctrinàries. És una forma de pensament allunyada de les adhesions incondicionals. Però no ens equivoquem, el distanciament irònic no s'ha de confondre mai amb una manca d'interès pel món. La ironia és una actitud de defensa contra el sectarisme. L'ironista mai no adoptarà un posat presumptuós de superioritat, perquè sap que l'arrogància és ridícula. L'ironista és un esperit independent que defensa la seva llibertat de pensament contra les convencions imposades. La ironia és un reducte de llibertat personal que s'oposa al maniqueisme alienador. Per això, en un dels seus aforismes, diu contra el bé i contra el mal, contra les pretensions de l'un i de l'altre, només tenim una defensa, la ironia. Efectivament, contra totes les imposicions d'un maniqueisme alienador, l'única defensa és aquest reducte de llibertat personal que és la ironia, que permet continuar pensant el món en una indagació oberta. I per a dur a terme aquesta indagació, Fuster reclama un lector còmplice. La ironia necessita còmplices, diu un altre dels seus aforismes, que és el que jo vaig fer servir per al títol de la conferència. Fuster posa l'accent sobre el lector, perquè el lector té un protagonisme destacat a l'hora de resoldre el contrast irònic per a reconstruir un sentit que s'estableix entre el que es diu i allò no dit. Perquè Fuster vol compartir, no vol imposar, vol convèncer, i per això busca una comprensió intel·ligent, no una acceptació acrítica. Situa el lector en el seu mateix nivell per a establir un diàleg en llibertat en què intentarà seduir-lo i convèncer-lo, intentarà persuadir-lo, però sempre des del respecte a la intel·ligència del lector i esperant una dialèctica productiva a partir del diàleg proposat. Bé, els aforismes poden ser abordats des de multitud de perspectives. Per a la part final de la conferència jo he triat la dialèctica que s'estableix entre la lectura i l'escriptura, perquè per a Fuster la lectura és la matèria de l'escriptura, indubtablement. Ell mateix es va definir en una ocasió com a viciós de la lectura, es considerava un viciós de la lectura, un lector impenitent. Per a Fuster llegir és una manera de viure, que es troba indestriablement lligada a la seva condició d'escriptor. En la definició de lectura del diccionari per a ociosos, ja ho diu, al capdavall, llegir és seguir vivint i cadascú ho fa a la seva manera. La vida de Joan Fuster és una aventura personal que no tindria explicació sense els llibres. I això és important perquè la lectura com a mitjà privilegiat de relació amb el món és el que el va salvar en aquell context de misèria cultural i d'asfíxia social, i més vivint aïllat dels centres de producció cultural més importants, com poden ser Barcelona, com poden ser els nuclis de l'exili en els anys 50. Òbviament, ell no vivia al marge del món,
Ell mantenia la seva correspondència, les desenes de volums de correspondència ja publicada, la correspondència que encara queda per publicar, així ho testimonia, que Fuster estava connectat absolutament amb els nuclis intel·lectuals del seu temps. Però, sobretot, el que li permet accedir al món és la lletra impresa. Que Fuster té la literatura com a mediació, com a filtre a l'hora de veure i entendre el món, ho podem comprovar en molts exemples. Jo trobo particularment significatiu un article que fa, que es diu Esquema d'una excursió, en què se centra en una excursió feta per terres castellanes amb motiu d'un seminari d'aquests que organitzava Aranguren per a intel·lectuals espanyols i catalans i gallecs. En comptes d'explicar, descriure el paisatge, explicar el programa de la jornada, contar alguna anècdota o descriure els seus acompanyants, Fuster fa servir el paisatge com a suggestió literària. I després de situar amb tres pinzellades el paisatge que veu a través de la finestra de l'autobús, es dedica a incorporar tota la literatura que recorda, llegida, a partir d'aquell mateix paisatge. I allà hi sent tot el 98, tots els escriptors espanyols i no espanyols que li venen al cap relacionats amb aquell paisatge. Per tant, per ell el paisatge és només suggestió literària. És una realitat que remet a un bagatge de lectures. Per això, ell mateix també es presentava com un personatge tremendament interferit per les lectures. Perquè, efectivament, l'escriptura de Fuster i la seva visió del món s'alimenten de la seva experiència de lectura. Un aforisme com la literatura consisteix a parlar de literatura és estrictament exacte en el seu cas. La seva literatura, en realitat, el que fa és parlar de literatura. Bé, en concret, molts dels aforismes estan construïts a partir del que Genet denominaria relacions intertextuals. Per entendre's d'una manera molt ràpida i molt clara, estan construïts a partir de diferents formes de citació, que poden ser molt literals i molt explícites o poden ser una al·lusió a un altre text que convé detectar per a poder interpretar plenament el sentit del text que fa l'al·lusió. Fuster és ben conscient que la responsabilitat d'un text que incorpora una cita és de l'autor que empra la cita i no de l'autor original del text citat. Per això, en un dels seus aforismes, escriu: «És sorprenent quantes ximpleries podem dir del nostre compte i el que em sembla pitjor amb la consciència tranquil·la emparant-nos en la cita d'un autor il·lustre». Perquè, efectivament, el text citat, en ser canviat de context, canvia de sentit i s'incorpora, suma en la construcció del text nou. Fuster mai no utilitzarà la citació com un recurs d'erudició o d'autoritat, sinó sempre, en aquella dialèctica lectura-escriptura, la citació serà el punt d'impuls per a elaborar el pensament, el comentari, la seva pròpia versió. En la gamma d'aforismes que incorporen citacions, tenim des de l'aforisme que consisteix estrictament en una citació fora de context, n'hi ha un que és un fragment, dues línies de diàleg, de l'obra Fin de partir de Samuel Beckett. Klopp diu: «Creus en la vida futura?» I Ham diu: la meua ho ha estat sempre». Clar, aquí què fa Fuster? Doncs és responsable, és l'autor de l'aforisme. L'aforisme deixa de ser de Beckett per a ser de Fuster, perquè Fuster és el responsable d'haver identificat, seleccionat, aïllat i canviat de context una frase singular.
i en el conjunt, en el context dels aforismes fusterians, passa a significar una cosa del tot diferent a la que significava dins de l'obra de Beckett. O en altres ocasions, ens arriba en la citació la complicitat d'un divertiment per l'estil eufemístic de l'autor citat. Diu, escrivia el senyor Puigblanc de Mataró, como estos pecados nacen de un excesivo amor a la propagación de la especie, clar, Fuster es veu enlluernat per una citació que, òbviament, trasllada a un context en què l'aprèn amb una actitud lúdica i divertida molt diferent a la que tenia en el text original. També trobem algun aforisme que està construït com a una juxtaposició de citacions, el que la retòrica clàssica deia un centó. El més famós és el quis custodiet ipso custodes, that is the question, et tout le reste est littérature, en què agafa una frase de les sàtires de Juvenal, la frase més famosa del Hamlet i el vers més conegut de l'art poètica de Verlaine i col·locant-los un al costat de l'altre, òbviament fa un divertiment que té ben poc a veure amb el que aquestes frases volien dir en les seues obres originals. La major part de les vegades no hi ha, hi ha una falten dades d'identificació dels textos citats. Per què? Doncs perquè Fuster vol defugir, com a autor de creació, vol defugir qualsevol nota erudita que el presentaria com a docte i antipàtic davant del públic. Llavors, no és perquè no conega les dades, sinó perquè no li interessa de situar-les en l'aforisme. Opta en moltes ocasions per atribuir la citació a una font vaga, com quan diu «els elefants són contagiosos», afirmava un surrealista. Ell sap perfectament d'on ha tret aquesta frase «els elefants són contagiosos», però, òbviament, hauria esguerrat l'aforisme introduir la referència a Paul Éluard i a Benjamin Perret perquè no es tractava d'això. No és un article acadèmic, sinó que aquí la importància està en la relació que s'estableix entre la citació i el comentari introduït per l'autor. De vegades la indefinició de l'origen la introdueix en forma interrogativa. Qui assegurava que no és possible seure damunt les baionetes? No, hi ha culs capaços de qualsevol cosa. I en aquesta forma interrogativa és com l'estil dialògic de l'aforisme es fa particularment visible perquè ens està interpel·lant. Diu, tu te'n recordes qui era aquell que deia què? És una altra forma. I de vegades, precisament per l'efectivitat comunicativa i per no incórrer en redundància, invoca el text a partir d'una referència i el parafraseja en el comentari, com en l'aforisme que diu «aquell vers del Dante». És clar, només podem tenir consciència de la felicitat d'haver estat feliços en el moment de la misèria. L'home que se sabés feliç ja començaria a no ser-ho, ja no ho seria. En què el vers citat, no hi ha dolor més gran que recordar un altre temps feliç en la misèria, apareix parafrasejat perquè no tindria sentit repetir-lo. Però sempre és possible de rastrejar la relació entre citació i comentari, perquè sempre la citació és el punt de partida per al comentari de l'autor. Tot poder ve de Déu, cita ara a Sant Pau. Diu, però els poderosos d'on venen? O la llibertat consisteix a no dependre més que de les lleis. Ai, càndid, candidíssim Voltaire, com si les lleis no les fessin ells. Sempre la citació amb el comentari a continuació. De vegades el Fuster més entremaliat li proposa un repte al lector, a un lector del qual espera que tinga un bagatge cultural suficient com per entrar en el joc.
I així, de vegades, la referència oculta el text i el lector, si vol assegurar-se'n sobre quina frase s'està projectant el comentari, es veu obligat a buscar-la. Hi ha un exemple en aquest sentit que és perfecte. Diu Gènesi 3:19. Però com que la suor s'evapora, clar, o tens una cultura bíblica gairebé de monja de clausura, o has d'anar a buscar la Bíblia i cercar i veure que allà diu et guanyaràs el pa amb la suor del teu front. I llavors sí, ja pots posar en relació el text, l'edit, amb el comentari afegit. També hi ha altres aforismes en què el nom de l'autor funciona com a referència perquè remet a la seva obra i que són les crítiques literàries més iconoclastes, més transgressores, més desmitificadores de Fuster, del Fuster més desmelenat. Aforismes com Goethe és odiós com una muntanya o com un xàfec, en què aquesta opinió absolutament desmitificadora doncs, obliga el lector a plantejar-se quina és la base d'aquesta comparació. No ja de la valoració, Goethe és odiós, sinó de la comparació de que aquest caràcter odiós s'assimile a una muntanya o a un xàfec. O més clar encara l'exemple, llegir Kafka és una masturbació sense plaer. És en realitat una crítica literària, però òbviament feta al marge de les convencions del gènere, amb un caràcter de desmitificació absoluta que òbviament funciona com a provocació del seu lector. I acabaré amb els exemples d'al·lusions que ens demostren com, si no percebem l'al·lusió que hi ha a la base de l'aforisme de Fuster, estem amputant una part significativa del sentit del text. Hi ha un aforisme que diu «Amb bons sentiments es fa mal la literatura, amb sentiments perversos també». En general, es fa sempre mal a literatura, sobretot a base de sentiments. Aquí Fuster dialoga amb una frase del diari d'André Gide que diu «No es fa bona literatura amb bons sentiments». Fuster va més enllà. Diu «Ni amb bons sentiments ni amb mals sentiments i, en general, no es fa mai bona literatura a base de sentiments». Però hi ha una interacció, hi ha una resposta de Fuster a Gide. Com quan l'aforisme que diu «és perillós de prendre al peu de la lletra el consell de deixar que els morts enterrin els seus morts». Els difunts no sempre ocupen i insepuls els uns i els altres acaben fent pudor o acaben fent-nos creure que encara són vius i això complica més les coses. Tot això ha nascut a partir del text, una vegada més evangèlic, de Lluc, que diu «deixa que els morts enterren els seus morts». És important tenir present aquest text de partida per a entendre per què Fuster parla del consell de deixar que els morts enterrin els seus morts. I els dos exemples últims sí que pense que són indescifrables sense captar l'al·lusió que hi ha a la base. En un aforisme Fuster escriu «És inútil de fer brometa sobre el particular. Mai no comprendrem com es pot ser persa». I el lector que no detecte que s'està referint, que està responent, que possiblement té al davant les cartes perses de Montesquieu, que en un moment determinat diu «Però com es pot ser persa?». I és Fuster que li contesta, diu «No facis brometa en el particular, mai no comprendrem com es pot ser persa». O encara, més evident, en un aforisme que comença «Res d'homenatges, home, la hipocresia és una exigència que la virtut imposa al vici». A qui li respon aquest «res d'homenatges, home»?
Doncs està responent-li a una màxima de la Rochefoucauld que diu: la hipocresia és un homenatge que el vici fa a la virtut. I Fuster li contesta: res d'homenatges, home. De manera que Fuster fa visible el diàleg que la seva escriptura estableix amb les seues lectures, ens el fa compartir i al mateix temps estableix un altre diàleg entre la seva escriptura i les nostres lectures, en un joc doble que té una capacitat d'estimulació intel·lectual realment inesgotable. I amb això, la meva intenció era convidar-vos a rellegir Fuster. He de dir que la meva experiència amb els alumnes és que s'enganxen absolutament als aforismes de Fuster i que van compartint-los per les xarxes socials i que connecta perfectament amb la mentalitat o amb la sensibilitat d'una persona que ara té 18 o 20 anys. Per tant, crec que és un autor d'una vigència absoluta, no únicament per a boomers, sinó també per a els joves estudiants que ara mateix tenim en les nostres aules. Moltíssimes gràcies per l'atenció prestada i espero retrobar-nos parlant de Fuster o d'una altra cosa. La conversa segur que serà grata i plaent en una altra ocasió. Gràcies.